No és ecològic, això. Bueno, jo sé que no és ecològic, això. És una font de contaminació acústica, per això... No pots, que no te n'adones, que si llences faràs malbé l'ecosistema cultural. Tio, no em facis res. Ho sento. Ho sento, no? Tu això els hi dius a totes? No, a totes no, només a les enemigues dels... d'això. I et funciona? Em funciona? S'haurà de comprovar. No, sento, és que estic suat.